Bona tarda a tots. Soc Viviana Segura, la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat de Catalunya i vull, en primer lloc, donar-los a tots les gràcies per estar aquí, per venir a aquesta jornada, la titulació de la qual és la diversitat religiosa a Catalunya. Estic segura que la jornada tindrà molt d'interès, tal com l'expectativa del seu títol promet. Els ponents d'aquesta tarda seran el senyor Enric Vendrell i Aubarch, director general d'Afers Religiosos, llicenciat en Dret per la UNED i diplomat en Gestió i Administració Pública per la Universitat Internacional de Catalunya. Ha fet cursos del programa de doctorat en Ciència Política, ha treballat en l'àmbit de la gestió d'entitats tant públiques com privades, ha estat professor, va ser nomenat director del programa d'innovació i qualitat democràtica del Departament de Governació i des del 4 de juny del 2013 és director general d'Afers Religiosos, càrrec que exerceix amb l'actualitat. La segona de les ponències la farà la senyora Lena de Botón Fernández, que és doctora en Sociologia per l'Escola dels Estudis en Ciències Socials de París, és membre del Consell Assessor per a la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya, és igualment professora de la Universitat de Barcelona, coordina el grup de diàleg interreligiós del Centre Especial en Teories i Pràctiques Superadores de Desigualtats de la Universitat de Barcelona i les seves línies d'investigació es centren principalment en els àmbits d'immigració, identitat cultural, dona immigrant, diàleg interreligiós i escola inclusiva. Destaquen sobretot les seves contribucions al voltant de les aportacions que les dones musulmanes estan fent al discurs feminista internacional. Per tant, comencem la jornada i li dono la paraula al senyor Vendrell.